Ara mateix som a la plaça Massades, que això és el districte de Sant Andreu. I, com esteu veient, té una peculiaritat molt específica, que és una plaça punxada, i és una cosa que és molt poc freqüent a Barcelona. De fet, a la ciutat trobem principalment les places punxades, a Ciutat Vella, on trobem la plaça de Sant Andreu Martorell, la plaça de la Boqueria, on hi ha el mercat de la Boqueria, que no es nota que és una plaça perquè hi ha el mercat, però que ho és, i la plaça Reial, que és la més coneguda d'aquest estil. Però aquí a Sant Andreu n'hi ha dues, que és, d'una banda, la plaça del Mercadal, que és on hi ha el mercat del barri, i després la plaça Massades. La punxada està interrompuda en un cert moment perquè es va construir un edifici nou que no va respectar tota la punxada de la plaça. Tot i això, es va mantenir la columna i ha quedat com a recordatori d'una errada urbanística que no s'hauria de reproduir en el futur. Ara mateix som a la plaça Santes Creus, estem molt a prop de la plaça d'Eivissa, que és com la plaça més coneguda del barri d'Horta i que sembla que sempre hagi estat al centre del barri. De fet, però, l'origen del barri d'Horta està en aquesta plaça, que és el primer nucli habitat que va haver-hi. Era una masia important perquè era un dels primers nuclis habitats del barri i, a més, tenia tanta importància que fins i tot tenia la seva pròpia capella on venien els veïns a escoltar missa perquè la parròquia de Sant Joan d'Horta queia massa lluny. Mentre Horta va ser un municipi independent, fins que no es va agregar a Barcelona el 1904, l'edifici que tenim a darrere, que ara és un edifici de serveis socials, era la Casa de la Vila, és a dir, que era l'Ajuntament del barri. De fet, això es deia Plaça de la Vila o Plaça de la Constitució i encara hi ha una placa que recorda el nom antic de la plaça. Ara es diu Plaça de Santes Creus. Som al barri de Sarrià i just a darrere del mercat de Sarrià entra un carreró molt petitet i que passa molt desapercebut que ens porta fins a aquesta plaça. Som a la plaça de Sant Gaietà. És una plaça que ens parla molt de com era el vell Sarrià. De fet, si us fixeu, els edificis que hi ha són un exemple d'arquitectura popular del segle XVIII del barri. Ja veieu que els veïns tenen aquesta plaça molt ben cuidada i que bueno, és un oasi de verdor realment i que no hi ha bancs ni passen coses, però paga la pena venir per aquí i treure el nas una mica per descobrir aquest paisatge tan fabulós.